Hola, sóc el Jan, fa 2 anys i mig que toco el baix i ara us tocaré unes cançons perquè veieu com és el baix. Una que us tocaré serà Billie Jean de Michael Jackson, l'altra La Pantera Rosa de Henry Machine i després Come Together dels Beatles. Us recomano molt el baix elèctric perquè jo quan el toco m'ho passo molt bé i espero que us agradi. Thank you.